Aquest mes de desembre i com a acte previ al Nadal es va poder veure a la sala del Centre Cívic l'espectacle musical Cooperem o Competim, adreçat a famílies de la mà de Ramon Roma. Un espectacle amb jocs i danses que interaccionen amb el públic, on els més petits van resolent dificultats, tot donant importància a la cooperació nord-sud per tal d'assolir el desenvolupament dels països. Fa 7 anys que impulsem el concurs de podcast Contes del Món, que és una iniciativa que convida petits i grans de parla catalana a recuperar contes populars, contes tradicionals i contes de creació pròpia que ens parlin de realitats socials d'avui en dia, però també dels nostres avis i àvies o fins i tot una mica més enrere, no? Per tenir en conèixer el present i el passat, per transformar el nostre futur, i pensem que a través dels contes doncs és una bona forma perquè aquelles persones que venen d'altres indrets primera puguin compartir doncs la seva cultura, i per altra doncs nosaltres que també vivim aquí doncs podem recuperar aquelles històries que són pròpies dels nostres temps o dels nostres ancestrals. I un pèl, i quan em va semblar que dormien, vaig passar per entre mig dels barrots. Vaig entrar a la casa. Sí. Vaig destapar aquest drap. I a dins la gàbia hi havia l'ocell. Estava espantat. Apretant-se els barrots i que em mirava amb uns ulls, jo vaig tenir pietat d'ell. Sense fer soroll, vaig agafar la gàbia i vaig caminar cap a fora. Bé, doncs l'espectacle que veureu avui és un espectacle que ja des d'un principi és cooperatiu, perquè va estar creat a partir d'una cooperació entre quatre animadors i l'entitat Comunicació Social. És un conte tibetà, un conte tradicional tibetà, que li hem donat una miqueta forma perquè la resolució del conte només sigui possible amb la col·laboració de la gent que ens ve a presenciar l'espectacle, que ens ve a participar. Amb aquesta cooperació podem resoldre el conte, però si no hi ha participació, aquest conte no es resol. Amb aquella veu terrible que tenen els gegants, li va dir: tu, com has arribat fins aquí, en els meus dominis del vent? No, és que jo estic buscant l'ocell de la felicitat i m'han dit que és muntanya amunt. Doncs per aquí no hi pots passar pas. I si t'atreveixes... Perquè és molt important que posem cullerada en les coses que ens passen al nostre entorn, en les coses de la vida diària, perquè si no és així, la vida ens passarà com si no haguéssim fet res per ella, no? És un espectacle doncs, amb un conte tradicional i cadascú dels quatre animadors que els anem fent el personalitza una miqueta amb cançons, amb maneres d'explicar i això. I som l'última baula de la cadena, perquè la primera són precisament els nens i nenes que han estat fent el treball de recull d'aquests contes, treballant a les escoles i tot això, i som l'última baula que torna a remetre en aquests nens i nenes perquè els hi presentem algun recull d'aquests contes que s'han fet per aquests llibres de contes de comunicació social. Però molta sang, eh? Gairebé no podia caminar, després d'haver fet tot aquell tros d'allà. I sort em va tenir de l'aigua. Aquella aigua la va fer servir per curar-se els peus. Em va posar una miqueta a cada peu. Avui és un dia especial perquè estem amb moltes famílies de Santa Fe del Penedès i tot just d'aquí uns minuts farem un espectacle, l'espectacle Cooperem i Competim, i això l'Ajuntament no ho ha dit encara, però al final de l'espectacle regalarà un llibre i un disc com aquest, perquè es veu que moltes famílies d'aquest poble del Penedès doncs, han escrit, han dibuixat i han explicat en àudio contes procedents de l'Àfrica, procedents del Sàhara, i tot just amb l'AMPA, de l'Escola de les Moreres de Santa Fe del Penedès, d'aquest poble, doncs han quedat finalistes en aquest llibre i en aquest disc, i estan molt contents i molt contentes. I hem vingut aquí i, per sorpresa, al final de l'espectacle doncs, els donaran aquest llibre, que també forma part del seu patrimoni, no? En aquest cas, material. Perquè no ens oblidem res de res. Què més hem d'agafar? Aigua. Doncs vinga. Agafem també l'aigua bona.
glu, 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 glu. Glu, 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 glu. Vinga, vinga, endavant. Si marxem d'excursió,